Justament es dona la situació que estem al costat de la seu del Partit Socialista de Catalunya, de Lleida, i en el míting ha sortit el tema d'Àngel Ros, Ciutadans, el català. Què n'opina Oriol Junqueras sobre el que ha succeït aquí a Lleida? Doncs, sens dubte, es representa un model absolutament allunyat del que em sembla que en aquests moments és majoritari en el país. De fet, no passa enlloc més i que Lleida s'hagi de veure en aquestes circumstàncies, doncs segurament és una llàstima i frustra moltes de les legítimes aspiracions de molts ciutadans, de molts votants, que segurament van votar sense pensar que l'alcalde Ros faria el que ha fet, no? Per tant, escolteu, el país està compromès amb la seva llengua, està compromès amb moltes altres coses, afortunadament, està compromès amb la convivència en el dia a dia, i em sembla que jo mateix en soc un bon exemple amb una alcaldia al mig del Baix Llobregat durant molts anys, que ha sigut un lloc de trobada, un punt de síntesi de sensibilitats molt diverses, i que, sens dubte, és una veritable pena que la ciutat de Lleida en aquests moments navegui justament en sentit contrari al que es mou la sensibilitat i la tradició d'aquest país.